Ens trobem a finals del segle XIX a la ciutat de Londres. A East End hi ha un districte conegut sota el nom de Whitechapel. La immigració irlandesa i de jueus procedents de l'est d'Europa s'ha apoderat dels seus carrers. La pobresa i la sobrepoblació comparteixen espai amb les 1.200 prostitutes repartides en els 62 prostíbuls de la zona. Es respira un aire de violència, amb un fort perfum alcohol. La reputació del districte és coneguda per tothom. Casos d'antisemitisme, racisme i assassinats. Ens situem a la matinada del 7 d'agost de 1888. Prop de l'entrada nord del carrer George Yard hi ha un complex residencial anomenat George Yard Buildings. John Reeves, un dels inquilins de la planta superior, surt de casa direcció a la seva feina. Baixa les escales exteriors i en el replà del primer pis es troba el cos d'una dona morta envoltada d'un gran bassal de sang. Són 4:45 del matí. Sense temps per reaccionar, acaba de baixar les escales corrents i surt al carrer, on troba l'agent de policia Barrett i el dirigeix a l'escena del crim. La dona ha estat apunyalada 39 vegades. Principalment al pit i a l'abdomen. El doctor que analitza el cadàver calcula que fa aproximadament 3 hores que és morta. Això situaria l'hora de la mort prop de 2:45 de la matinada. A més, s'arriba a la conclusió que la dona ha estat assassinada en aquell mateix lloc, ja que no hi ha cap rastre de sang ni tampoc de lluita en tot l'edifici. Aquest fet desconcerta enormement a la policia. Cap dels veïns diu haver sentit cap soroll ni vist cap moviment estrany. Ningú ha sentit res. Ningú, excepte l'Amy Hewitt. La senyora explica a la policia que durant la nit del dia 6, hores abans de l'assassinat, ha sentit un sol crit que venia de fora del carrer i que deia «Assassí!». La policia no dona massa importància a aquest testimoni, perquè té en compte el barri en el que es troben, un barri de delinqüència on aquest tipus de crits hi són freqüents. La víctima és finalment identificada. Es diu Martha Tabram i té 39 anys. Era mare soltera de 2 fills i feia anys que estava separada del seu marit. La seva última direcció coneguda és el número 19 de George Street, situada a menys de 300 metres del lloc on l'acaben de trobar morta. Com moltes de les dones de Whitechapel, Tabram s'havia guanyat la vida gràcies a la prostitució. Una de les seves companyes, Anne Connelly, va testificar que la nit abans de l'assassinat havien estat bevent unes copes en un bar de la zona amb uns soldats que acabaven de conèixer. Poc abans de mitjanit, el grup de 4 s'havia separat. Ella i el seu client havien anat en direcció Angel Alley, i la Martha i l'altre soldat s'havien dirigit a George Yard. Va ser l'última vegada que va veure la Tabram en vida. L'inspector de policia Barrett declara que sobre les 2 de la matinada, 2 hores més tard que se separessin les 2 companyes prostitutes, va parlar amb un soldat que estava sol a fora del complex residencial de George Yard. Aquest li havia dit que estava esperant a la seva companya que havia marxat amb una amiga. Aproximadament mitja hora més tard, Tabram va morir. Es demana a l'inspector i també a la companya de Tabram que intentin identificar els 2 soldats. Si més no, tots 2 tenen coartada. Per aquest motiu, l'investigador que es troba al capdavant del cas, Edmund Reid, decideix abandonar aquesta línia d'investigació. Els habitants de Whitechapel pot ser que estiguin acostumats a aquest clima de crims i violència, però la brutalitat de l'assassinat ha esgarrifat a tothom, que ara surten al carrer amb por. Només unes setmanes més tard, les coses aniran a pitjor.